Mamma mia! In tempo lontano, quando la donna non fumati, questo non passava. Una questione, signor Renato. Parla, Gina, io ti ascolto tutto, non può. Signore Renato, attenzione. Ricordi che Alezio, il portiero de notte, è il mio fidanzato, è molto geloso. Porca miseria! E perché ti hai conformato con i portieri di notte? Quando il direttore ti pretende? Il direttore di questo albergo che non vive, usa il tuo corpo, la tua cara, il tuo gusto! Frenate l'impulso, signor Renato! Ma la sua visita per la carità del cattolicesimo. Gina, aspetta qua, non finito ancora. Bene, bene. Tutto va bene? Una miqueta cansats, però molt bé. Una mica només. El que em diu que inspiracions que té la tia. Ma comunque c'è un petit retoc all'orari. Vingui, si esplode, mo sen capellà. Torno subito. No. No és capellà. Que no es capellà. Oh, si usted no es capellà, ahora sí que no mantén. Per la Madonna, il mondo stava incagirato. No m'ha entès aquest home. Deixi-ho córrer, Vicentet. El jove vol dir que sí que sóc capellà de fet, però no sóc capellà de nom. Que m'entén? Ai, no, perdoni. Que vol dir que abans ho era i ara penjat els hàbits a la figuera? No, senyor, no he penjat res. Està com una olla de grills. Ja m'ho semblava, ja. El que li volia dir és que jo em dic capellà, sense accent a la A. A la A final s'entén. Encara que en sigui de capellà. Contents? Sí, capellà mossèn. Sí. El mes que ho deixem curs. Signor Renato. Vicentet, home, que estem de rumiatge. Que me'n recordem a ser, ja? Bé, el que els volia dir és que el dinar es retardarà una hora. Ja ho sé, Vicent, serà qüestió d'avisar les senyores. Són a la botiga de l'hotel comprant souvenirs. Ara mateix els ho vaig a dir. Molt bé. Per cert, senyor Renat, aquesta noia... La Gina, Bé, no ho sé ben bé com se diu. què li passa? Que potser té alguna queixa? Queixa, no en tinc cap, però és que és tan... tan així, m'entén? Tant de pit, vol dir? Això mateix. No pateixi. Precisament la fiquem amb ella quan es tracta de majoria de dames. Perquè és que si no tenim el Maurizio, aquell sí que fa autèntics estralls entre les dames. Què vol dir? Que encara fora pitjor, això? Molt pitjor, li asseguro. Bé, val més que ho deixem tal com està. Me'n vaig a la meva casa. Arrivederci. Ai, quina calor que fa. Estic cansada. Per cert, senyora Tomàs, a què li passa a la seva cunyada? Que té algun problema? Ai, què vol dir? Miri, no s'ho prengui malament, però és allò que ho veníem comentant amb la senyora Sara. Sí, ja ens coneix. Ni la senyoreta Flora ni una servidora en són pas de xafarderes, No, i tant que no. Però, esclar, hi ha coses que salten a la vista. Que no es poden amagar, vaja. I què és el que no es pot amagar? M'espanten? Però que no veus com camina la seva germana política? Però si porta la cama esquerra al carrer Major i la dreta a l'altra punta del poble. Només era això. I li sembla poc? Que està escaldada. Que potser... Potser què? Ai, filla, no ens ho faci dir, que és molt violent per una fadrina. La senyoreta Flora volia dir que si és que ha hagut de fer un ús excessiu de... Això mateix. Si n'ha hagut de gastar molts. Sí, perquè entremig de les cames se li veu tant d'embalum.
Doncs això, que si n'ha hagut de gastar molts, nosaltres en tenim i n'hi podem deixar si li fan falta. No, no ho crec pas, que en necessiti, no. Oh, no se sap mai. Bé, nosaltres ja hem complert. Gràcies, de totes maneres, gràcies. Paula! Pauleta! Que no sents el que et pregunten? A mi! Oh, i tant, que jo sàpiga que no se'n diu ningú més de Paula. Ai, perdoni. És que estava un pèl distret. Distreta volia dir, distreta. Però es troba bé. Ui, si filla, si hi ha al seu costat, ui, que no sí, ja m'ha passat. Senyora Sara, que no va a la toaleta. Ai, sí, que en arribar hi havia tanta gent. Vostè ja hi ha anat, senyora Paula? Tan ràpid. Sí, és que veuran, és que jo he anat, A on? A on has anat? Sí, a on? És que em sembla que he anat el dels homes. El dels homes? Oh, quin horror! Verge Santíssima dels Set Dolors. Quina sufocació! Escolta'm, i qui t'ha vist? Crec que ningú. Com que la nostra només hi ha dones joves. Sí, però i el mossèn i el xòfer no t'han vist? No, tampoc jo no els he vist, no. Però com és que s'ha pogut confondre? Doncs miri, això ha estat la força de la costum. La força de costum! Sí, dona, sí. Ella vol dir que té el costum de trobar a casa seva el lavabo a la dreta. I aquí a l'hotel el lavabo dels homes també és a la dreta. És això, no, el que volies dir, Paula? Que maseta maca, sí. Bé, nosaltres ara venim. Anem, senyoreta Flora? Anem, senyora Sara. Noi, podries anar una mica més en compte, no? Sí, dona. A sobre és bronca m'encara. Estic mort, Baldac, saps que has anat tot el dia amb sabates de Tolbal? Doncs sí que ho sé, mira. Però per vosaltres no té cap importància, esteu acostumades. Imagina't que et fessin caminant sant. Doncs és igual. Sí, bé, sí, tens raó. Mira, et podries posar les planes i aquestes guardar-te-les per l'audiència amb el Sant Pare. Què dius? Que hem d'anar a veure el papa? Home, i tant, si no serà allò d'anar a Roma i no veure el papa. Jo plego, home, el que seria fer una falta de respecte, una burla. T'imagines que em dirigeix la paraula a mi? No t'amoïnis. Tal com se sol fer, et posaré una mantellina llarga, la clàssica mantilla espanyola, i et podràs tapar la cara si molt et convé. Doncs pas que em vaig ser tan ruc de deixar-me enredar. Tan bé que estaria el pobre xamoní. Doncs mira, ara ja no hi som a temps de donar marxa enrere, no? Ara som al ball i hem de ballar. I tant que la ballarem! Va, ja en parlarem. Mira, jo ara pujo a l'habitació a canviar-me les sabates. T'espero dalt. No em deixis sol gaire rato. No, aniré ràpid. Prego! Encara no pregues prou amb el mossèn. Mira, encara no perds el bon humor, Prego, signora. El que deia, aquí tothom pregui. Que no són de beats. La clau de l'habitació 209, si us plau. La 209, signora, prego. Prego! T'espero dalt, pensa-hi. Ara se m'ha desmanegat. No tinc de recam.
senyora. Senyorete. Sí, ja me'n recordo ja. Per això, precisament, volia parlar-li, Pauleta. I sisplau, ja li vaig dir l'altre dia, a mi no m'agraden els diminutius. Soc la Paula. Sí, però dir-li Paula no em sembla com dir-li que és una Paula. Una boba. O sigui, com si fora una d'aquestes de a Torres. Quan vostè és tot el contrari. Com ho haig de prendre jo, això? Com un piropo o com una ofensa? I m'ho pregunte. Tot el que surti dels meus llavis només pot ser admiració per a vostè, Pauleta. I com li haig de dir? Sí, perdoni, però si a mi em diuen Vicente, perquè jo no he de poder dir-li Pauleta. Escolti, a vostè li vaig mirar la vista quan es va treure el carnet de conduir. Sí, per què ho diu? Miri, Paula, vostè és padrina. Ja ho veu, que encara que em soni malament, li dic Paula, tal com a vostè li agradi. Sí, soc fadrina, però tinc un passat. Ui, Un passat. quin insult. Me pensava que m'anava a dir que tenia una mà. Una mà no! No tenia això, una mà no! Passat sí? A sort, tots ne tenim un de passat. Com tenim un futur, i ens espera un futur, però futur. No gaire present. Temo que vostè no m'entén. Perfectament l'he comprès. Bé, ja han passat. I això què fa? El que importa és l'avui. Miri, Pau, jo ja no soc cap xic. Me faig gran i voldria trobar una xica, una dona, com ara tu, per exemple. Està vist que pai l'hem de fer mirar la vista. M'ha de dir pitjor. En fi, en una paraula, que em vull casar-me i he pensat en tu. Està vist. No em veu tres a cavall d'un burro, és més benet que fet d'encara. Però escolti. A què ve aquest determini tan sobtat? Sobtat? Sí. No, res d'això. Veure, fins ara tenia la meva mare, però al faltar-me ella, hi ha més, confiança. Per casar-me em feien falta diners i ara en tinc. Però potser li ha tocat la rifa. Una rifa? No, res d'això. Ha estat la 649. Però què diu? Sí, la loteria catalana que anuncia TV3. Però, sisplau, guardi'm el secret. Perquè parlar de primitiva i 649 al poble és com parlar de cordes a casa d'un penjat. Tranquil, Vicentet, tranquil. Li guardaré el secret. Si tu has de ser Paula, digue'm Vicent. No Vicenç, com dieu en Catalunya, sinó com es diu en la Baia, Vicent. Està bé. Si tu vols et diré Vicent, però mira, jo ja t'agraeixo les teves bones paraules i el fet que m'hagis escollit a mi entre totes les dones de l'autobús. Vols dir? La flora i la fauna i companyia. No, la flor i la fauna, no. La flor i la Sara. Sara, deu ser sense Montiel. Ara ja no sé que està més arrugada. Totes plegades una colla de cardos. Deixa'm continuar, home. T'agraeixo la teva bona disposició vers la meva persona. Però abans que no et tiris endavant i no em diguis que t'has enamorat de mi. I és que és veritat. No, si ja m'ho veia venir, això. Que podrem apuntar al vencer. Escolta'm. Mira, per tal d'estudiar-te una carbassa així grossa i haver-te de dir que el nostre amor és impossible. Què el passat? No, t'ho haig de confessar. A part del meu passat, tinc uns compliments empassats, uns sentiments, uns lligams que no me'n puc desfer, sisplau. No em molestis més, escolta'm.
no remenis més les meves ferides. No ho facis més perquè, si no, encara me'n seria els teus braços. Està bé. Com s'ha tornat vostè? Jo ja m'havia fet il·lusions de deixar la meva solteria. Jo també prefereixo soltera. Escolta, per què no ho intentes amb aquestes dues? Estàs fent l'enteniment. Abans conco tota la vida. Com aneu? Com li va, senyor Forner? Que està cansat. No, res d'això. Esclar, vostè tan ferm. Tan alt. Veritat que n'és de guapo? Dona, pensar-ho sí que ho pensem, però dir-ho... Ai, a mi m'agraden més els italians, n'hi ha cada un. El que sí que ens ha apuntat un ocellet és que vostè sap explicar uns acudits molt graciosos. Ah, sí? Doncs per què no ens en conta un? És que veuran, es tracta d'uns acudits una mica pujats de to, Poder molt divers. Sí, més aviat. Ara que no hi ha un mossèn, conti. Ai, sí, quina il·lusió. Ai, però sobretot que no se n'enteri la meva cunyada, Ai, no, perquè la senyora Tomàs s'estan de la màniga estreta. El saben d'aquell de que va confessar i li diu al capellà: Oiga, padre. En castellà? Sí, perquè s'ha de contar en castellà. Oiga, padre, ¿usted es el que aparta a las mujeres de la mala vida? Y el capellán le responde: sí, hijo mío, pues apárteme un par para el sábado. Ja tenien raó i ja se'n sentien el gust de la senyora Tomàs. Va, bé, contin un altre. Sí, un altre, sí. Un altre del mateix calibre. Vinga, així es va. Va un altre a confessar-se també y le diu al capellán: Padre, me acuso de haber ido con mujeres malas. Y el capellán le responde: pues también eres tonto, hijo mío, con la cantidad de mujeres buenas que hay. I sentet que n'és de dolent. Anirà de cap a l'infern. I ahir ens trobarem totes. Que no en sap cap més. O de saber-ne sí que en sé, però el senyor rector m'ha fet uns encàrrecs que haig d'acabar de complir. Com sempre, tot el que és bo t'ho prohibeixin els metges o els capellans. S'ha retardat l'hora del menjador i he de dir-ho a totes les seves companyes, perquè no venen de mi, ho fem entre tots. Si ens conta un altre acudit, sí. Doncs és que vostès burlen. Però amb la condició que siguin ben així, Ben així, més i tot. I que no ho digui el mossèn. Vinga. Anem. Renoi les beates. Qualsevol se'n refia. Signore Renato! Quina dona! I quina davantera! Això és una davantera. I no aquests del Barça que van a veure jo com el rei, que es deixen això a casa. Això deixen a casa. Mare de Déu! Signore Renato! Prego, signorina. Vuole donarmi l'indirizzo del dottore? Un dottore vuole? Sì, prego, un dottore. Estic molto malaltona. Che cosa li fa male? Tutto il corpo. Primo, la testa. Dopo il cuore. Il cuore li fa male! Il cuore mi fa molto Il male. cuore li fa male! Signore Renato! Signore Renato! A chi la signora che de subito accaduto molto è malata! No, niente, prego.
è stata una falsa alarma. C'era stupito, ti hai fatto male. Oh, sei un vero miracolo! Mi sono guarita da subito. Buon, da subito viene. Allora tutto va bene? Certo, un miracolo. Grazie, signorina. Prego. Qualcosa che necessiti, non tutti devono l'hotel è a suo servizio. Andiamo, Gina. Andiamo. Ara ho entenc tot, senyora Paula. I tant que no volia saber res de mi. Com que jo no tinc el pit de la Gina... Què li passa, Vicentet? La Vicentella sobre si a passar per malalta. Què em volia fer creure? Que tenia un cop de pit de la Gina? Què vol dir? Jo no entenc. A veure, què vol dir? Que tenia una angina de pit? Jo no. Un cop de pit de la Gina? No entenc res, ja ho he vist. Doncs jo és el contrari. Ara ho entenc tot. Els esgarrafats amb mi. El seu passat. Que collons! Escolti, Vicentet, escolti. Què ha menjat avui que li torna a la boca? Mire, no em tiri de la llengua. Perquè si jo parle, la poden fer fora del peregrinatge. No em faci riure, que no en tinc gana. Vostè és un perill per a aquestes bones dones. Jo em perill per aquestes dones, no em faci riure, que no en tinc gana. No diu vostè que són uns cardos borriqueros. Vostè callarà. Callaré perquè sóc un home decent. De seny inventat. Com ho sap? Doncs no ho sé. És un home afortunat, va treure de la loteria i vostè mateix m'ho va dir. Aquesta no me'n vol perdre. Miri, senyora Paula, podem fer un pacte. Digui. Jo em callo tot el que he vist entre vostè i la Gina i vostè es calla de la meva aposta a la 649. Em pot inclòs. Com ho sap? Doncs no ho sé. No ho sé, poder desconèixer. Sí, era en pot. Bé, ja està d'acord? D'acord, per mi silenci absolut. Ja no diré res més amb ningú. Ah, ets aquí. T'estava esperant dalt. No deies que et feien mal les sabates? Sí, però m'aguanto. Bé, senyores, fins ara. Sí, fins ara. Tomàs, això no pot ser així ni un moment més. Però què tens? Què et passa? Si des de que vam sortir del poble que t'ho sento dir això, però veus els dies van passant i... Sí, però el cas d'avui és diferent. Veuràs si... Va, doncs digues, va. No, Explica. no ho explico, no ho llegiré jo. Explica. No passa res, tu vés explicant. No, si no t'ho puc explicar, escolta'm. Escolta'm, jo t'ho voldria explicar, però no puc perquè meus pares... Molt bé, molt bé. Perfecte, mossèn, perfecte. Ara mateix m'ho estava dient a la meva germana política. Un viatge meravellós. Doncs això no és tot. Tinc una sorpresa per vostè que la deixarà... Una sorpresa per mi. Una sorpresa? Digui, de què es tracta? Sí, és millor en presència d'aquestes bones feligreses. Vostès en seran testimoni. Nosaltres? Vostès, filles meves, vostès. Ai, mossèn, però digui-ho d'una vegada. No, perdoni. Abans ja ho diria el director de l'hotel. Això del capellà. Sí, senyor. No m'ho dic capellà. És capella, sense accent a la A. Ja t'ho he dit moltes vegades, Paula. Sí, però és que va tan bé i a més estan adient una capella per un capellà. O una parròquia per un rector. O una catedral per un bisbe. O unes iglesias per un Julio, us haig de dir. Sisplau, no diguis ximpleries, Paula, A més, senyora Paula, com s'ha pogut confondre abans amb el vàter? Això.
perquè el vàter dels homes és a l'esquerra i no a la dreta. Ai, senyores, deixem-nos de dretes i esquerres que no estem parlant de política. I a més, crec recordar que el senyor rector ens vol dir una cosa molt important. Oi, mossèn? Sí, filles meves, sí, molt important. Mira, resulta que, com vostès saben, demà tenim audiència amb el Sant Pare. I acabo de parlar amb un antic professor meu aquí a Roma per telèfon i m'ha dit que em rebrà personalment. Ai, em sembla meravellós! Quina il·lusió! De veritat, mossèn? Tal com els he dit. Jo ja quasi n'estava segur. I ja tenia mig preparat el que ara els hi explicaré. Com saben, la nostra poetessa local, la senyora Glòria Prats, ens ha preparat una poesia i pensava lliurar-li un ram de flors juntament amb una cistella de fruita del nostre poble. Oh, quina bona idea! Oh, i tant, i quina bona pensada. Sí, a mi em sembla perfecte, això, Ara ens falta la persona adequada per llegir la poesia i lliurar els presents al Sant Pare. Jo havia pensat en una de vostès. Sí, esclar, esclar. Naturalment. Sí, vostè té la paraula, Després de molt rumiar-m'hi, he pensat que la persona més adequada era la senyora Paula. La cunyada de la senyora Tomàs. Ella? Sí, jo! No pot ser, senyor rector, no, és impossible, no pot ser. I per què no pot ser? Bé, vaja, jo ho deia perquè és que ella no és del poble, I què hi fa? Ha vingut amb nosaltres? Forma part del nostre rumiatge? Però és que s'ha deixat la mantellina llarga. Però això és igual. És igual, vostè mateixa li pot deixar la seva. Però és que, a més, és molt tímida, no? Oh, si em soc de tímida. Encara millor. Una mica de retraïment farà més bon efecte per l'acte que anem a fer. Miri, mossèn, vostè pot dir A què diu, vull dir que vostè pot dir el que vulgui, però vaja, que una servidora no m'hi veig campit, no. Sí, doncs sí. Vostè és educada, és culta, sap parlar i sobretot té una veu... Una veu potent, no massa corrent amb una dona. A més, és decidida, sense passar-se. Desenganys. Vostè és la persona adequada per fer els presents al Sant Pare. No ho troben, vostè? Què vol que li digui? No ho sé. Si a vostè li sembla... Jo? Callo. Vicentet, prenguin nota. La senyora Paula serà l'encarregada de fer l'ofrena al Sant Pare. Ara sí que podríem dir allò de que collons i recollons. Vingui, de mi que anirem a comunicar el resto de les senyores. Què vols? Què et passa ara? Passa que d'aquí no passo. Sí, ja no sé quantes vegades ho he dit, però aquesta és la darrera, la definitiva. Però què t'ha agafat? A veure, què tens? Per començar, tinc més vergonya del que et pots arribar a imaginar. Ho he anat aguantant-ho tot, inclús disfressar-me de dona per vindre amb aquest peregrinatge a Roma. N'he hagut d'aguantar quan aquí el Vicentet me tocava el cul i em feia una declaració d'amor. Apassionada. Oh, què dius? Sí, filla, sí, que el Vicentet dels collons, que si jo pogués parlar... Explica, a veure, què ha passat? No. Només volia dir que he hagut de callar quan aquest mateix Vicentet m'ha pres per una dona que empaitava una altra dona. Jesús Maria Josep! Oh,
Però el que no estic disposat a passar és per aquesta barbaritat que m'ha proposat el senyor rector. Home, barbaritat, si t'hauries de sentir orgullós. Sí, si jo fos la teva veritable cunyada, però en el meu cas no. Mira, mal que no t'ho creguis, tinc un gran respecte per les creences dels altres. I fins encara que algunes vegades faci broma pel Sant Pare. Però si acceptés de fer aquest paperot que em proposeu, seria com un burle, un escarni, una befa, quasi un sacrilegi. M'entens? Home, no cal que t'ho creguis així, home, no hi ha per tant. No n'hi ha per tant. Marxo, me'n vaig. Arrivederci. Adiós. Ciao. Goodbye. Ale, ale. Treguis així. Che io sono una ragazza molto formale, molto onorabile. Sì, e molto buono. O è vero, non mi fa male niente? No, non parlo della salute del corpo. Coloncina, che cosa che tieni? Che sei cecoglions? Respondi alla queixa, tia. Si no fuera aquí a Roma, que amb aquesta colla de cardos borriqueros ja li contaria ja. Si no de paraula, en fets! Dona, che és una expressió, una paraula. Paraula. No, parola! Ah, capito. No, capito no, que no és cap llibre. Mira, nena, com et dius? Non capito? Que tu nome. Ah, il mio nome. Gina. Gina. Ah, doncs, xiqueta, es podries dir Gina Sofia? E perché Gina Sofia? Perquè tens més pit tu sola che les dues juntes. Signore, mi scuso. Devo lavorare. Tengo lavoro a fare. Segons de quina feina tractés la podríem fer juntes, no et pareix? Signore, prego. Avanti le hai detto che io sono Gina, una ragazza molto formale, molto onorabile e fidanzata di Alezio, il portiere di notte di questo albergo. Che sei un ragazzo molto formale e campione di pugile. Che ho fidanzato il campione di boxa. Certo, certissimo, e molto zeloso. Cerco, doncs, potser que m'ho pense. Que el teu nòvio és un ragato, treballa de nit, Sí. de notte, eh? Sì. Doncs ara som al migdia, tenim tota la vesprà per a nosaltres, si tu vols. Signor Renato! Signor Renato! Però què? Per què et crides si a mi els trios no m'agraden? Quindi convenç amb un tio? Signor Renato! Cosa succede, Gina? Aquí il Signore, io non so che cosa vuole. Vuole farmi l'amore! Amore? Certo! Porca miseria! Certo! La signoreta no comprèn el que vostè li demana. Si jo li puc ser útil, el que li demana amb ella m'ho pot demanar a mi. No! Que potser és quelcom especial. No, miri, veurà, és que aquesta vesprà hem d'anar al Vaticà. I no sé si és millor tirar per la Via Àppia o pel Trastevere. Ah, només és això. No es preocupi, ja li portaré un plano. Tranquilla, Gina, amore mio. Renato al tuo servizio. Oh, somos todos uguales, catalani, italiano, todos uguales. Io non so che cosa vede in me. Al piccolo momento, voy a cercarle un plano di Roma. Diu la xica que no sap què hi deuen en ella, que no sé què em devore. I vostès no saben on s'ha posat? Jo diria que s'han quedat aquí. Sí, no ens han seguit pas, no? Vicentet, Mani, mossèn. que ha vist la senyora Tomàs i la seva germana? No. Amb vostè haig de parlar i li haig d'estirar les orelles. No sé què m'ha dit el director de l'hotel de vostè i la Gina. Que xivato! Sí, un xivato. Ai, mossèn, no sé pas de què em parlo. Massa posat. Mossèn, aquí hi ha la senyora Tomassa. El senyor Tomàs i la seva germana.
No, és que veuran, em sembla que no podran comptar, amb la Paula. Per què? I ara, per què no? Vol dir que no farà els lliuraments? No, senyor, no. N'hauran de buscar algú altre. Ah, més d'una se'n sentiria molt honorada, eh? Seríem moltes les que faríem un sacrifici si el senyor rector ens ho demanés. I el senyor Pau, que no el veiem? La Paula. Senyor Pau, Senyora Tomassa, el seu marit? Sí, Què hi fa aquí? sí. Què collons, què hi fot aquest paio així? què passa amb alguna desgràcia? Sí, molt gran, molt gran, molt gran, molt gran. Digui, digui. Ai, quina angúnia, Expliquis, home. És que veuran, a la meva germana, la Paula, se li ha cremat la casa. Pobra dona! I ha pres mal amb algú? No, gràcies a Déu, no, però ella se n'ha hagut d'anar cap allà per no sé què de les assegurances, d'aquestes coses. Se n'ha anat. Sí, senyor, se n'ha anat. Sí, per això jo els deia que caldria buscar algú altre per la cerimònia amb el senyor Papa. El Sant Papa, perdó, amb el Sant Papa. Però... I com és que ha vingut vostè? Oh, per avisar-le. Però què? I el tren i els avions, per què se n'ha inventat? Oi, té raó, Vincentet. Tota la té. És que veuran, per no espantar-la més, jo he vingut amb el cotxe i he marxat amb el mateix vehicle cap allà. Amb cotxe? I no podria agafar una altra cosa, eh? Sola, Ai, pobra dona, com... No ho entenc. I què pensa fer vostè? Oh, doncs bé, no ho sé, no ho sé. Escolti, mossèn, ja que ell és aquí i la plaça de la meva cunyada ha quedat buida, i si a vostè no els hi sap greu, podria quedar-se, no? El nostre peregrinatge, què li sembla? Però Tomàs, no dius que mossèn no n'hi vol d'homes al peregrinatge? No calla. Mossèn, què diu, què diu? Jo per mi, si les senyores no hi tenen cap inconvenient. Ah, no, per nosaltres ja es pot quedar. Oi, senyoreta Flora? Sí, les de més no crec que hi tinguin res a dir, tampoc. Doncs no en parlem més. A partir d'ara ja forma part de la nostra peregrinació. Peregrinació que es fa. Cosa que no s'ha d'oblidar. Com a reparació a aquell casalot del poble i de les seves pecadores i els seus pecadors. Amén! Sigui com sigui, es queda. Ja t'ho deia jo que havies de venir a Roma, Pau. Sí, dona, sí, veu, senyor, que tots els camins porten a Roma. O l'altre de totes les putes tenen sort.